Hola, ingeniería de esa clase de Spollet. Mira, esta semana estoy súper contenta porque me han enviado muchas fotos y muchos de vídeos, haciendo experimentos de sound, haciendo feinetes, no una cantante, que más, así no que cantaba la canción del gall y la gallina, en las feinetes de Sant de Sant Martí, no Martina haciendo crespells, súper guapo tot y estoy súper contenta. Por eso avui vos contaré un conto diferent del de l'altre dia, que és un conto dels colors, que el va escriure un senyor que s'anomia Herbert Ouled. I ara el veurem en aquest conte, que és de xulo. Mireu. Tenim el conto dels colors. Ai, no hi ha cap color aquí. Què passa? No podem començar. No hi ha cap color, mem. Bueno, sabeu què faré? Tenc una idea. Posaré un ditet aquí i faré pink. Mem, què passa? Ah, ja comencen a costar els seus colors. Però encara n'hi ha poquet de colors aquí. Mem, una altra vegada. Pink! Ara, el que passa que, clar, són tan empegueïdors que els acosta un poc a costat ser. Però a poc arribaran tots. Mem, pink! Ara, han arribat tots. El que passa que, com us deia, són molt empegueïdors i no se volien acostar. I ara faré una cosa. Posaré la meva mà aquí damunt. I vosaltres heu de clocar els ulls. Els teniu tots aclocats, mem? Comptarem fins a 5. 1, 2, 3, 4, 5! Oh, mireu què ha passat. Quina mà màgica que m'ha sortida. Vale, continuem. Tenim tres colors principals. El vermell, que és el red, groc, yellow, i el blau, blue. Ara agafarem un pot de blau i el fregarem a damunt el groc. Pim, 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 pim. I què passa? Sí, senyor. Blau i groc ha tornat verd. M'encanta. Ara agafarem una mica de vermell i el fregarem a damunt el blau. Men, què ha passat? Pot ser que s'ha tornat de color lila, purple. Molt bé. Ara agafarem el groc, pintarem damunt el vermell i menys si sabeu quin color sortirà. Pot ser el color taronja, orange. Mem, repassant. Si sacsegem aquest llibre, aquests dos colors, el groc i el blau, els sacsegem ben sacsegats i on se mesclen i queda el color verd. Molt bé. I si agafa el color vermell i el posa damunt el blau, pot ser, mos ha quedat el color lila. Una altra vegada, mem, el color groc en el color vermell. Ara ho farem a l'enrevés, posarem el vermell damunt el groc i xan, el color taronja, el color orange. En recordeu-vos? Blau i vermell, farem així amb les mans, així, i mos queda el color lila. Molt bé! I si ara aquests colors així els mesclam, el blau amb el groc, el blau amb el groc, sacsegem i mos queda el color verd. Super! Mireu, ara aquí tenim el blanc. I el blanc fa tornar més claret, més fluixet els colors. Mireu, si jo agafo blanc i el posa damunt d'aquests colors, mireu, ho veus que han tornat un poquet més fluixets de color, un poquet més clars. I què passa si en lloc de posar el blanc i posar el negre? Mem, penseu-ho? Posarem el negre per tot. Doncs que en lloc de tornar clars, se tornen més foscs. Molt bé. I sí, què passaria si el color blanc i el negre se donessin una besada, mem? Mua! Que ha tornat el color gris. Molt bé, grey. Doncs ara, com que ja hem acabat aquest conte, tornaré a posar la meva mà màgica aquí i comptaré fins a 5. 1, 2, 3, 4 i 5. I se m'ha desaparegut. I fins aviat. I conte contat, conte acabat. Bueno, i ara per acabar i per no fer-ho més llarg, vos enviaré un mail i en aquest mail hi trobareu dues coses. La senyora Marga vos ha enviat un vídeo
per dir, vos si volíeu fer una manualitat, vos ha proposat una manualitat, i després a un altre trobareu una fulleta, una fulla de feina, que serà per practicar la mescla de colors, a veure si vos no recordeu. I si no vos no recordeu, doncs torneu a escoltar aquest conte, torneu a mirar aquest conte. Ale, pollets, vos estim molt a tots. Adeu!